Amb el tema de la menopausa es treballa molt l'acceptació, perquè evidentment és una fase transitòria però hi hem de passar. Trencar molts mites, molts tabús, el fet d'empoderar, no? I de dir, doncs seràs capaç de seguir amb la teva vida igual, però ens hem d'ajustar. Què cal? Pues que la societat ho normalitzi, que estem enmig d'una conferència, una senyora de 50 anys. Un momentet, si us plau, que tinc un fogot, doneu-me uns segons, que es pugui normalitzar això estaria molt bé, no? Que ho poguéssim viure així. Quan fa un any de l'últim sagnat, podem dir que la dona ha entrat en menopausa. El que passa és que la menopausa no només depèn d'aquesta fase, sinó que hi ha tota la perimenopausa, que és el moment en el que els estrògens, hormona principal de la dona, comença a baixar. Pot començar a aparèixer els fogots, pot començar a aparèixer l'insomni, la repartició del greix és diferent perquè el cos el que vol és treure estrògens i el que fa és acumular greix, sobretot en la nostra zona abdominal. Hi ha aquesta tendència a tenir més facilitat per acumular greix i, contràriament, a disminuir teixit muscular, massa muscular. També, degut a aquest canvi hormonal, pot haver-hi una major predisposició o una acceleració de lo que tots coneixem com l'osteoporosis. Amb l'alimentació també es pot prevenir o retrasar aquest procés de descalcificació de l'os. No és només prendre aliments rics en calci, i tots pensem en els làctics, hi ha altres aliments que tenen calci, les ametlles, tot aquell peix petit que ens mengem amb l'espina. També reduir tots aquells aliments que faciliten la pèrdua de calci. Un excés de cafè, tot el que és el sucre és descalcificant, l'alcohol, totes les begudes carbonatades. Seria superinteressant poder començar a adquirir hàbits de vida saludable. La meva alimentació, l'exercici físic, el descans, la meva exposició a la llum del sol, que també és molt important. La vitamina D és necessària per crear una bona salut òssea. Arribar a aquesta etapa amb una carència de vitamina D i el risc d'osteoporosis és molt més elevat. Les dones quan entren en menopausa probablement el que més hem sentit és els fogots. Aquesta sudoració excessiva que pot començar a nivell del pit, que puja fins al cap i que realment, és que no saps com pal·liar això o com fer que no es vegi, no? Perquè hi ha molta gent que intenta dissimular-ho i realment ho passen molt malament, no? Quan són durant la nit hem de pensar que interfereixen en el descans, en el que la son sigui una son reparadora i això incomoda i molesta perquè no pots recuperar-te per al teu dia a dia. I una cosa que per sort cada vegada s'escolta més és la repercussió que té la menopausa en la salut sexual de la dona. Que ens posem la crema a la cara, ens posem la crema al cos, últimament hi ha molt culte amb això, no? L'skincare. I la nostra vulva, què li passa a la nostra vulva? I l'interior, la vagina, com ho tractem? Podem fer servir olis essencials, per exemple, els típics olis de massatge perineal. Un oli d'oliva ens pot servir, per exemple, o un lubricant a l'hora de les relacions sexuals. Aquestes dones que hagin arribat a la menopausa en una vida sexualment activa presentaran molts menys símptomes que aquelles que hagin arribat amb una vida sexualment no activa. El sexe implica que augmenta la temperatura de la zona, que augmenta la vascularització, que augmenta la secreció, que augmenten les contraccions d'aquesta musculatura. És a dir, el sexe, hi hagi o no orgasme, afavoreix a mantenir la salut de la zona genital. Jo sempre que veig dones amb afectació de la menopausa, sempre dic que hi ha un impacte psicosocial. Què vull dir? Doncs que es divideix. Hi ha el factor psicològic, on veiem baixa autoestima, pèrdua d'identitat, el fet també de no retrobar-se amb elles mateixes. D'altra banda, la part social, el que veiem és com una exclusió, se senten com excloses de la joventut. És com que realment han passat a un estadi final de vida en el que no es troben a gust. En el nostre món, envellir no està ben vist. Té molt estigma. Les dones sembla que hem de ser lineals i no som lineals per res del món. Les dones som cícliques. Crec que hauríem de conscienciar i sensibilitzar la societat que és una etapa potser d'adquisició de nous hàbits, de refer la teva vida d'una altra manera, nous objectius i retrobar-te amb tu mateixa.